Arriba el postple. Les formacions polítiques de la ciutat valoraran per a Martorell Televisió el ple ordinari municipal de cada mes. Retre comptes, mocions, precs, preguntes, sensacions, accions o reaccions. Així és com les formacions polítiques de la nostra ciutat veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió de la nostra ciutat, oberta a tothom. L'Ajuntament de Martorell ha posat en marxa un servei d'ajuda als ciutadans que encara no tenen el certificat Covid. Però això ens trobem molta gent que ens diuen que els està costant molt, i sobretot gent gran, etc. Una mesura que ja s'aplica a altres països europeus. A Catalunya hauria d'haver començat divendres passat. Doncs com que es va col·lapsar l'aplicació, doncs van haver de demorar-ho, i demorar-ho una setmana. Un document que s'ha de presentar als llocs següents. Espais de pública confluència, és a dir, gimnasos, bars, restaurants, residències de gent gran, residències, és a dir, tots els sociosanitaris també ho demanaran. Tot aquell que estigui interessat pot adreçar-se a les següents oficines. A l'oficina d'atenció al ciutadà, a l'edifici administratiu de l'Ajuntament, al carrer Mur, també a les oficines del Patronat Municipal de Servei d'Atenció a les Persones, que estan a la plaça de la Vila, també al Centre Integral de l'Esport Salut, que està al carrer Gelida, perquè ens entenguem, la piscina d'estiu, i també a les oficines del complex d'educació que estan al barri del Torrent de Llops, on hi ha l'escola d'adults, el departament d'ensenyament, etc. I amb els horaris que s'indiquen a les respectives webs. S'ha de portar DNI i targeta sanitària. Sobretot és important recordar que... Això també descarregarà una mica els centres d'atenció primària, que clar, hi vagin allà i dient, escolti, descarreguin-m'ho, però clar, els centres d'atenció primària no és la seva feina, el que han de fer doncs, és atendre els malalts, no? El passaport es pot portar al mòbil o en paper. Divendres a mitjanit ja serà obligatori amb una petita modificació d'última hora. Serà exigible a les persones de més de 13 anys, en comptes de 12, com s'havia indicat en un primer moment.